Però la part positiva és que aquest se'l poden llegir, el trobaran fàcilment. Mireia, agafa el micròfon, perquè si no patirem. Exacte, aquí, molt bé. Tots, però bé, jo volia fer una pregunta molt difícil, ja, per començar, una pregunta molt difícil a tu concretament. Tu, quan eres petita i anaves a l'escola, i et preguntaven, el seu pare a què es dedica? Tu què contestaves? T'ho dic per així, per entrar, diguem, en una qüestió punyent. Tu què diries? O no t'ho va preguntar mai? Sembla que no, però si no, no me'n recordo, però què hauria dit jo? O què hauries dit, com el veies? El meu pare s'aixeca abans que tothom i jo quan em desperto sento clic, era la màquina d'escriure. Per tant, escriptor, això ja ho tenim clar. Perquè el pare escrivia, clar, com que s'havia d'anar a treballar, doncs el pare escrivia la matinada moltes vegades. I això era una cosa que a mi m'impressionava, perquè sentia això. De quina època parlem, no, això? De la teva infància, diguem, eh? Sí. Però, a veure, quan jo era petita també, hi havia dies que el pare no venia perquè feia les escenografies del Canal 4. I com que aleshores el canal aquest estava en un pis d'un edifici molt alt que hi ha a Mèxic i només tenien 3 o 4 habitacions per fer les escenografies, doncs aleshores cada dia havia de desfer la escenografia del dia anterior i fer la nova per al programa, sí, que seguia. No hi havia platós com per deixar-ho fix, sinó que... No, aleshores, a vegades, perquè nosaltres ens queixàvem que perquè no el veia per sopar o perquè no venia, aleshores a vegades ens invitava a ajudar-lo a fer les escenografies. I aleshores jo vaig aprendre com es feia aleshores una escenografia, que era posant el paper per terra, no? I ell pintava així, a sobre del paper, unes coses que teníem 3 o 4 metres d'alt, que després s'aixecaven, perquè ell posava un marc de fusta al paper, i aleshores s'aixecaven i ja es veia... Com un fons. Com el que hagués dibuixat, no? I aleshores jo me'n recordo que a nosaltres ens feia fer coses per això, i me'n recordo molt una vegada que em va dir, tu fes emes. Com li deia, sí. I li dic, però on? I diu, tu aquí, emes, tot això ple d'emes. I jo vaig pensar, bueno, molt bé. Després ell va venir, va posar verd, es va aixecar i es veia un arbre sensacional, no? Perquè les emes s'havien transformat en fulles, no? Aleshores, bueno, si m'haguessin preguntat, jo li dic, bueno, però el meu pare també fa unes coses que és per la televisió i que i dibuixa i aleshores després es veuen allí el que... O sigui que segurament no sabia que tenia escenografia. Clar, clar, però que dibuixava, no? I això ho vèieu? És a dir, de què estem parlant? De l'escenografia aquesta era per ficció o per programes de tot? Perquè tipus? El pare feia l'escenografia de tots de tot. Els programes. I vosaltres... Ell era l'únic escenògraf de la televisió mexicana quan es va inaugurar. O sigui, no sé si és que a Mèxic no hi havia escenògrafs o què, però ell era l'únic, no, segurament no, oi? Llavors ell es va anar a oferir, perquè va dir, ara fan una televisió però no tenen escenògrafs. Ell es va donar del detall. I aleshores va anar i va parlar amb el padre i va dir, escolti, és que necessitaré un senyor que faci els dibuixos, els decorats per els programes de televisió. I bueno, i com que ells no sabien ni de què ser, doncs aleshores va ser el primer. De fet, en Ventura Pons coneix això, almenys alguna vegada parlant amb ell, i que, diguem, ha quedat, també va fer un llibre, no?, sobre escenografia, sí. Un llibre tècnic, aquí, diguem, no?, també el trobaríem aquí. Sí, em sembla que el van publicar a Cuba, sí. Oi? O... Uh-huh. Sí, està aquí a l'Àfrica de Mònica. Perquè, esclar, no es troba enlloc, eh? Ha estat una troballa així. O sigui, que què hauria dit, doncs això, que... I després d'uns anys, on ens invitava era a les oficines de les companyies de publicitat. Ah, no? Correcte. No recordo, com es deia, Camacho y los Bañanos, i
Camacho no, i Orbañanes. Sí, Camacho i Orbañanes, no, no ve l'advertising, com de dir, que és on ell feia els dibuixos de publicitats o s'inventava anuncis. No? Era un creador d'això. Sí. Doncs això és el que jo diria. No? I ho miràveu després vosaltres a la tele, els dibuixos que havíem fet, teniu memòria d'haver vist a la tele mexicana els dibuixos del pare? O no? La veritat és que no veiem gaire la tele. No teníeu tele, eh? Si la teníem, la teníem amagada. Això és bastant interessant. Molta gent que treballa a la tele i no mira tele. Això és simptomàtic del mitjà, eh? Molt bé. I...